Doncs parlem ara de colònies, justament ho parlava el doctor Padrós. Amb el curs ja acabat i coincidint amb l'inici de l'estiu, molts infants i joves de Catalunya comencen els casals d'estiu o marxen de colònies. Més de 180.000 infants i joves participaran a les prop de 4.000 activitats previstes per aquest estiu, segons dades de la Direcció General de Joventut. Són pràcticament el doble que l'estiu passat, quan se'n van fer 2.300 amb una participació de 112.000 persones. Les xifres d'aquest any s'acosten més, encara que no arribin a les de l'estiu del 2019, és a dir, el d'abans de la pandèmia, quan es van fer prop de 4.200 activitats. 3 de cada 4 activitats són casals d'estiu, mentre que la resta corresponen a colònies, rutes o campaments. De tot plegat, en parlem ara amb la Sara Cañete, des de Barcelona. Sara, bon dia. Hola, bon dia, Mònica. Doncs mira, nosaltres estem aquí a l'escola de la Vila Olímpica a Barcelona. Aquí comença ara un dels casals que organitza Fundesplai per als alumnes d'aquesta escola mateix, tot i que també hi ha places obertes. Fundesplai és una de les dues entitats de referència del lleure educatiu a Catalunya. Ells ens faciliten que de moment tenen 68.000 inscripcions per tot l'estiu. Això són xifres prèvies per ells a la pandèmia i per tant doncs, es confirmaria aquesta dada de que millora i pràcticament es dobla el nombre d'infants que van participar l'estiu passat. Aquí què han fet? Han dividit els alumnes de l'escola en dues activitats, per dir-ho d'alguna manera. El casal, que dura tot el mes de juliol per les famílies que ho volen, està destinat als nens de 3 a 6 anys i participen uns 50, mentre que els alumnes més grans doncs, són els que marxen de colònies. De fet, aquí estem veient, hi ha una acumulació de pares i mares en aquests moments de famílies que estan enllestint tota la documentació per deixar que els 105 infants que s'hi han inscrit doncs puguin marxar. I a aquesta hora el que fem també és parlar amb la Glòria Fillat, que és la coordinadora, és tècnica de casals d'estiu de Fundesplai. Glòria, bon dia. Molt bon dia. A grans trets, avui engegueu amb aquests 50 nanos al casal i més de 100 nanos que marxen de colònies. Quines mesures us marca el protocol de prevenció de la Covid a grans trets per organitzar les activitats d'aquest estiu? Sí, com bé dius, avui engeguem tots els casals de Fundesplai, en aquest casal de la Vila Olímpica, amb l'expertesa ja que ens aporta doncs, de l'any passat, que ja vam arrencar molts casals en plena pandèmia, doncs aquest any sí que és veritat que han flexibilitzat una mica les mesures, però continuem amb una entrada on els pares ens han d'informar conforme la temperatura dels infants és la correcta, i a més continuem amb els grups bombolla, que tot i que aquest any s'han flexibilitzat una mica i ens permeten fer grups més grans, continuem fent-los amb un màxim de 14 infants. L'estiu passat, molts de les entitats que organitzeu vau deixar de fer algunes activitats, tipus sortides d'un dia, per exemple, us vau quedar molt situats en el propi centre on us organitzeu. Aquest estiu us heu decidit a fer més coses? Sí, exactament. L'any passat va haver-hi moltes de les sortides que no les vam poder fer. Aquest any hem intentat recuperar aquestes sortides, però el que hem volgut fer és relacionar-nos amb el centre d'interès i la nostra campanya Fem Possible un Món Millor. El que hem intentat és que les sortides siguin sortides de natura on els infants puguin recuperar aquest espai i puguin tornar a tenir aquest contacte amb la natura. Hem intentat evitar sortides on potser hi hagi grans aglomeracions i hem buscat espais on puguin fer aquest contacte amb la natura i puguin fer activitats allà on puguin viure aquesta experiència que ha faltat tant durant aquest curs. Clar, i especialment a la ciutat de Barcelona, que això és el que ens deien molts pares aquí a l'entrada. Malgrat mantenir els grups bombolla, crec que hi havia una certa flexibilització a l'hora de fer activitats on els nanos també es puguin barrejar més. No sé si això és així o ho heu portat a la pràctica. Ho hem portat a la pràctica en segons quines activitats, però en línies generals continuem mantenint els grups bombolla. I les activitats es fan per separat, tot i que en algunes ocasions poden conviure dos grups però mantenint la distància. S'ha flexibilitzat l'ús de la mascareta a l'exterior, això és des del dissabte passat. No sé si això també ho heu pogut introduir d'alguna manera, us facilita algun espai? Bé, en aquest cas de Vila Olímpica, per exemple, que els nanos són petits, ja són de 3 i 5 anys, ja no en duien, sí que és veritat que en el cas de casals on hi ha infants més grans, de 6 a 12 anys, per exemple, a l'exterior podran estar amb el seu grup bombolla sense la mascareta. El monitor, per això, sí que la durà posada. Augmenta la sol·licitud de beques aquest estiu, en general és el que ens esteu traslladant totes les entitats, i també els pares coincideixen doncs, que ha sigut un curs difícil de passar, que ha sigut dur. En aquest sentit, no sé quins aspectes emocionals teniu previst treballar i com.
Bé, en aquest sentit seguim una línia una mica del que ja venim fent durant l'any i una mica també durant l'any passat. Durant el casal intentem fer activitats molt motivadores, molt engrescadores, on els nanos s'ho passin molt, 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 molt bé. A les tardes sí que aprofitem i fem unes activitats potser més relaxades, més d'expressió, de tallers, i a través del que és la dansa, el teatre, intentem treballar molt pel que fa al tema de les emocions, que els nanos puguin expressar tot allò com s'han sentit i com han viscut tots aquests dies. Perfecte, Glòria, moltíssimes gràcies per atendre'ns i molta sort amb aquests casals d'estiu. A vosaltres, gràcies. Bueno, Mònica, ja ho heu escoltat, no? Sí. El rigor en l'organització que no falta, però els nanos que arriben aquí il·lusionats com si fos el primer dia, com si l'escola en realitat no hagués acabat mai i amb moltes ganes de continuar la seva activitat. Doncs molta sort a tots plegats. Gràcies, Sara Canyete, bon dia. Bon dia.